Si ahir la jornada festiva va estar adreçada als adults amb una verbena nocturna com a cloenda, avui la Rambla Modulell s'ha omplert d'activitats per als més petits del barri del casc antic. Inflables, tallers i jocs de tota mena han fet les delícies dels joves assistents, a qui els grans no han dubtat en acompanyar a l'olorar la xocolata. El barrio cuando hay fiestas se vuelca totalmente y les gusta, pero a la hora de que no hay fiesta la verdad es que los vecinos colaboran poco. Supongo que en todas las asociaciones será lo mismo. La verdad es que estamos contentos porque hemos trabajado todo el año para esto y la verdad es que ha salido muy bien, respetándonos la lluvia. D'altra banda, els membres del taller de sardanes de l'Associació de Veïns han ocupat la plaça de la Vila amb la intenció de fomentar aquest ball tradicional català. De la música s'ha encarregat la Copla Rambles. És una ballada més de les que es fan durant tot l'any. Es fan 12 ballades cada any i aquesta doncs, la fem coincidint amb l'Associació de Veïns del Casc Antic, amb la seva festa, i l'aprofitem per fer una espècie de final de curs. Penso que qualsevol demostració sardanista que es faci, i si hi ha el caliu que hi ha en aquesta, altres vegades hi ha menys gent, però si hi ha el caliu que hi ha en aquesta, doncs, evidentment, un surt content, surt satisfet de la festa i també de la feina feta.